més aquí al meu canal. Avui us porto un vídeo que jo crec que us agradarà perquè us encanten els vídeos d'apunts. L'altre que vaig fer el teniu enllaçat aquí baix, però avui el faré d'una manera més simple perquè hi ha vegades que no vols apunts bonics, vols apunts bonics però que no t'ocupin 600 pàgines. Vols concisió. I això és el que intentaríem fer avui, sense que quedi una cosa cutre, no fea, però sosa. Així que res, espero que us agradi. També els farem a Google Docs. Si no esteu familiaritzats amb la plataforma, és els documents de Google Drive, i suposo que al Word també es podrà fer, però també us donaré alguns tips i coses per agilitzar el fer apunts i fer-los més ràpid. I res, espero que us agradi el vídeo i comencem. El que farem serà una cosa així, ¿vale? Simple, on hi cap molt text i que no és desagradable a la vista, o sigui que tens ganes d'estudiar, no és tot text pesat i avorrit. El primer que hem de fer és crear un document de Google i el truc màgic perquè ocupi poques pàgines és configurar bé els marges. Us ho esteu veient al vídeo, part superior i mig, inferior 1, esquerra 1 i mig i dreta 1. I de capçalera acostumo a posar el meu nom centrat amb lletra 9, Josephine Sans com sempre, i en color gris perquè no destaqui. Pel títol jo el poso a lletra 18 o així i la tipografia és Spartan amb negreta, m'agrada, és simple, bonic i normalment afegeixo un espai entre la capçalera i el títol perquè si no m'agrada com queda tan junt. Llavors, pel primer subtítol el que farem és una taula de 1 per 1, que llavors ens queda com una línia així, i jo he anat al Color Hunt a buscar algun color que m'agradés, en concret he triat aquest taronja, i a personalitats copiem el codi i ja tenim el color. I la línia la podeu posar blanca o del color que com vulgueu. Fet això, anem al format i triem títol 1. Això és important perquè després així ens sortirà un índex que ens permetrà navegar més fàcilment pels apunts. Poso la lletra 14 i de color blanc, amb negreta, Josephine Sans. I ho estableixo com a títol 1 perquè coincideixin tots i el que farem bàsicament és anar copiant i pegant això, així t'estalvies el temps de crear la taula una altra vegada i vas més ràpid. Pel text normal el que acostumo a fer és deixar lletret 10 justificat i l'entrelineat 10 i mig perquè quan està molt junt no m'agrada. I llavors el que acostumo a fer és llocs i dates amb subratllat, noms amb negreta i tractats o llibres en cursiva. D'acord, ara posem per cas que necessites un altre subtítol. Doncs jo el poso lletra 12, subratllat i amb negreta i del color de la taula de dalt, d'acord? Aquest taronja. I ara ja és com l'últim subtítol, el títol 3, que el poso a lletra 10, amb negreta i subratllat, i de color de fons poso el taronja, però una mica més claret, perquè aquest en concret era bastant fort, així com aquí quedi més pastel, i aquí l'he liat la lletra amb negre i el subratllat amb el color més apagat, i així ens queda. I per acabar el vídeo amb un tip, aquí a Google Docs, si aneu a eines i a preferències, a substitucions, podeu establir, per exemple, jo tinc que PQ sigui perquè Q que, i així escric més ràpid. La X per coses així, paraules que feu servir molt, per exemple, ara posaré també, que sigui també, i així escrius més ràpid si t'aprens aquests petits codis que tu mateix has establert. Aquí podeu veure, quan cliques l'espai, surt. Doncs això és tot, espero que us hagi agradat el vídeo. Recordeu que a baix us deixo l'altre vídeo d'apunts. A l'acabar el vídeo us sortirà per aquí, us deixaré baix una playlist que tinc com de coses d'estudi i també teniu les meves xarxes socials a baix, que tinc el meu Instagram, el meu Instagram i Twitter, tot aquí baix, i TikTok també tinc, doncs també us el deixo aquí baix. I res, que ens veiem a la propera. Soc super inconsistent amb els vídeos, però m'he proposat ser consistent. Però bueno, estic fent segon de batxi. Fem el que podem. Res, que espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Adeu!